Però què passa, jefs? Com estem? Som aquí, som avui a Can Nostra, quasi, no? Can Gili. Can Nostra, Can Gili. Hem vengut fins a Sineu perquè avui entrevistam en Lluc Aparicio. Què tal estàs? Què passa, people? Com estem? Molt bé. Molt bé. Encantat que hi sigueu. No, i encantat de... Nosaltres de Camorai que s'ho veig les portes. Exacte. És que vostre. Heu vengut amb horari de feina, així que sempre hi ha qualcú. Per casualitat hi era jo avui. Hem vengut a la tenda. Hem vengut a la tenda. Estem a la tenda on comença tot. Bueno, on comença tot no. On tot se distribueix, perquè Exacte. començar ara en parlarem. Escolteu-me, els qui mos estàu escoltant per Spotify, clar, no ho podeu veure a on és la tenda, per tant, anau a YouTube, seguiu-mos i ho podreu veure, aquesta tenda tan guapa. Va bé, anem a començar, no ens enrotllarem més. Si te vols presentar tu mateix... Sí, però puc dir una cosa primer, és que m'encanta donar compte que això era un podcast, que és a dir, que començàvem a xerrar, dura estem que dura, i no se van fent tall, sinó que continua tot fluid. Exacte. Estic tan acostumat en els vídeos d'Instagram que dic, si dic alguna barbaritat, això se tall, no passa res. Però no, realment tot això entra dins el podcast. Tot va seguit. Sí, jo sóc en Pericio, en Lluc. Lluc Aparicio Gil, Pericio Produccions. Doblador... mític... Jo tinc apuntat vídeos de YouTube doblatges. Sí, tipo, per començar dels teus inicis, no? Era meu, quan m'anava fora a Vila gravant en la càmera, bé com vosaltres, però amb menys qualitat i fora a mirar ni ISOs, ni Fs, ni coses d'aquestes. Era tipo, gravem senyalant allà baix i dient que Mallorca és molt gran si l'ha fet de genolls. Perquè tu vas començar a YouTube. No, jo va començar fent els doblatges en el meu Instagram personal durant el Covid, quan m'ho van tancar. Vale, perquè hi t'estaves talquejant un poc sobre els doblatges i si realment vas començar fent doblatges així 2020 amb el Covid. I les notícies venen després dels doblatges, allò que fes en el cotxe, perquè jo com abans d'arribar va ser així, després arrel d'això vaig veure els doblatges i ho vaig veure... És que va ser tot junt, perquè realment jo va començar a fer doblatges i en escat d'un mes deia, és que vull dir tantes coses que si he de fer un vídeo de doblatge per dir-les no tenc tant de temps. I van dir, he començat a sortir jo. M'ha fet plantejament i vaig dir, què faig? Doncs la cara, perquè en aquell moment, sí, la gent sabia qui era, però jo no sortia mai. I al final va ser, vinga, començaré a fer vídeos directament com històries i com això. Jo sóc una persona tímida, però al manco podré dir les coses fora preocupar-me de fer un doblatge damunt, de perdre articular i de tardar 3 hores per fer un vídeo d'1 minut. Claro. Clar, que això és una altra cosa, la feinada que deu dur és fet de doblar, saps? Perquè... Sí, bastant. És a dir, com n'és la idea perquè, per exemple, un vídeo, això que has dit, un vídeo d'1 minut, m'imagino que primer de tot has de trobar un vídeo que sigui bo, després a fer-li un guió... Sí, però és que depèn també, perquè hi ha dies que t'espertes inspirat i dius, me recordes l'escena d'aquella pel·lícula que estaria superguai que digués això, i te'n vas ho cerques i més o manco, del que tu te'n recordes, del que és en realitat, segueix un camí paral·lel i dius, pues, pot dir això, pot dir l'altre i ho fas. I s'altres que dius, mejores escenas del cine a YouTube. Mires, dius, mare meva, la de Gladiator caminant per mig del Conró. Aquí li puc posar, que no l'he fet en aquesta, però és una de les que tenc fetes que no he publicat o que està a mig fer. I al final funcionava així, l'ensayo-error i ja veurem què tal. I pa'lante. Sí. I ara, jo vaig veure fa poc un vídeo teu que vas contestant a Cèlia Espanya que deia que si no penjava una cosa cada dia li pegava ansietat. Sí. I tu vas fer un vídeo com de la teva rutina. Sí. I a partir d'aquí me va sorgir la idea de preguntar-te, no sé si tens cap rutina com a creador de contingut. No tenc aquesta rutina. Soc un desastre, però en aquest cas na Cèlia Espanya ho deia, que si no penjava vídeos i veuen que se notava malament, jo m'hi not. Jo sóc una persona que penja molt poc vídeos. Puc penjar qualsevol història, hi ha moments que estic més actiu o menys, però en general en sol penjar pots. Què passa? Que quan tenc una idea l'intent donar voltes, el mallorquí és preciós, volumen, jo què sé, temps i distància, i tot això s'ha anat maquinant. Jo te puc penjar un vídeo cada dia, perquè el puc fer, no tinc cap problema en fer-lo, ara que consideri que val la pena, és més complicat. Per tant, la pregunta no era aquesta, però això ho he respost perquè me feia ganes. I en quant a rutina, no. Jo avui m'he aixecat a les 7, cosa inaudita. Normalment m'aixeco a les 8:30, 9, berent, i a les 9:15 me poso a fer roba.
fa roba, fins que fins que ens posa un pitidor aquí, per favor, de fer roba. No te preocupis. Se poden dir paraulotes, que bé, estic content que la cau no aturi la promo. I d'oi... Hem dit que no tallaven res. El que has dit en el principi, que això va tot seguit. Això no és com un vídeo d'Instagram. Ho has d'anar a cercar posta, Però t'he dit que quan m'acabem de fer camisetes, o potser me paro a mirar vídeos per Instagram, o tenc una idea, o pons una cosa i dic, me'n vaig a la finca a gravar-ho. Aquest vídeo que tenia guardat me'n vaig a fer un doblatge, me'n poso a l'ordinador i me'n poso a fer-ho. I al final tenc la feina de les camisetes que està mig fer, que me queden coses per enviar, he de venir a la tenda aquí perquè potser ha vingut un client a cercar alguna cosa i no hi era, un vídeo de doblatge a l'ordinador enmig, me n'he d'anar a crossfit sobre baixa, tu un puta rastre tot. Així que la meva rutina és que tot balli i ja veurem, va dir un segur. T'ha agradat? Ets la filosofia bona, ets la filosofia més bona. Bueno, i ara ja que has tret el tema de les camisetes, volíem tirar un poc cap aquí, de on surt l'idea de començar aquesta empresa? És una idea molt bàsica, perquè des del punt en què vaig començar a sortir jo en els vídeos, deia, buah, perquè he d'una camioneta de Tommy Hilfiger o de Decathlon, m'és igual, en vez d'una que posa Parisio Productions, i així ja veuran que canal se diu Parisio Productions. Te fas promo. Sí, i després de, bueno, però això queda molt sec, puc posar, jo què sé, mod 20 coses. I tenia un vídeo que també era un amic meu, en Pere Joan, de Montesterto, que després que deia, mira, soc un pagès. I vaig dir, uau, una camioneta que posa, mira, soc un pagès. I també el van treure. I ja després van començar doblatges. No miris prim, don't look slim. I fins a barbaritat com aquesta, una mala esquitada. Qui li regala això en el seu fill o és molt bona. No ha de tenir coneixement per regalar un body que posi una mala esquitada. Espera que entri l'implant i s'ho vegi. No ha de tenir coneixement, però se regala. I jo estic encantat de la vida. Joder. I tots aquests dissenys, clar, els fas tu? Sí, bé, el 95% els faig jo. Tenc amics dissenyadors que a vegades tenc una idea i dic ens estiu tot el que viu. M'agradaria que fessis un disseny que posa ens estiu tot el que viu amb un parell d'insectes a l'esquena per poder-ho fer. I com que jo a veure que sóc autònom i tenc que estar limitat entre una cosa i l'altra, pues em vull fer aquestes feines. El 95% d'ells els faig jo. I com ho fas? Ho fas primer a mà, després se digitalitza... Depèn. Depèn de cada... Depèn. Tenc l'iPad Pro, a vegades faig dibuix amb l'iPad Pro, a vegades estic directament en Illustrator que ho faig, o a vegades ho faig a mà, que tenc una idea, ja la pares a Illustrator i ho faig per damunt, i a vegades en Photoshop, que faig 4 coses, no ho sé, no tenc coneixement tècnic de res, o l'he adquirit, com qui dia, aquests darrers 4 anys, fent feina. Però no he fet cap curs mai. Però bueno, la teu ve de sèrie, no? Hem arribat, em dic que això és molt més que una tenda, és molt més que una tenda, és una galeria d'art, és... Bé, explica-m'ho tu mateix. Això és solidaritat de mon pare, jo m'he criat aquí, mon pare és pintor i escultor. Mon pare és foraster, és de Zamora, va arribar aquí amb 20 anys, me no manco, t'ho dic, perquè és que té molt mala memòria i no me'n record. I sempre li va agradar la pintura, i potser ara fa 30 anys, me no manco, sí, 30 i poc, va comprar la galeria, va muntar el seu estudi i tot. I jo m'he criat aquí dins. Jo aquí vaig aprendre a fer servir Illustrator i Photoshop, perquè ell el feia servir. Per tant, jo dic, no he fet cap curs, però és que des de petit, en l'ordenador, en la meva germà que també li agradava, jo m'ho posava a col·legiar les coses. I clar, han passat els anys i quan agafo un ordenador, a part que sempre m'ha agradat aquest món, el mateix en els doblatges, que tenia un micròfon per jugar el Age of Empires, que xerrava amb son amic, un està a Barcelona, l'altre està aquí, i vaig dir, tenc un micròfon de 20 euros, amb això basta i sobre per fer doblatges. I vaig col·legiant, el mateix. Mensurat tot. I com funciona el tema? Perquè ara ja poden dir que vius d'això, sí. Però en el principi, quan vares decidir fer les camisetes, ets dues a fer i ja fet ja tu des del primer dia. Exacte, clar, estem ara aquí, jo tenc la tenda de la galeria de mon pare, que també des de fa anys ells fan la seva roba, dissenys que ha fet ell, de ciclistes, de moixos, de coses d'aquestes, i ja ho tenia un pot de per mà. I amb un companyero que ja havia fet feina d'impremta li vaig demanar això com se fa, això com... Bé, me'l van posar a col·legiar, van començar a mirar i al final vaig acabar muntant el que és ara una impremta, perquè jo realment soc autònom i tinc una impremta, amb màquines, amb impressores, amb totes les coses. Però ha estat un creixement molt tira-tira. Primer provarem fent les caminetes jo, després ja comprem una màquina, després farem l'altra i no me puc queixar, ha anat bé. I ara ho pensava, perquè això és pràcticament com un artista que té les seves cançons, qualque camiseta
que t'hagi funcionat molt més que les altres, això, o totes més a manco, a poc i tira has anat... Man, No en creus depèn que- molt. I depèn molt de l'època, o del moment en el que estigui, o de qui la duita. Si en Santi Taura justament un dia surt amb una de jet a dir coses i molta gent l'ha vista, la setmana següent se'n vendran moltes de jet a dir coses. La camiseta que posa dislèxia, Lex Neville, hi ha molta gent que no l'entenen aquesta perquè no s'hi fixa que està mal escrita. Això és un amic meu, en Toni, que quan diu, en vez de dir Next Level, diu Lex Neville. I li va dir, buah, Toni, te mereixes una camiseta, i li vaig fer. I aquesta camiseta l'han comprada, sí, 30, 50, 100 dislèxics, però no està enfocada a tot el públic. Claro. Però en general n'hi ha que funcionen molt bé i n'hi ha d'altres que són més a un sector concret. Quines són les top 3 vendes? Don't Look Slim, No passis pena i Que una puta la bicicleta. Són les tres que te diria jo que s'han venut més. Jo pensava que entrava gas per nas. És que Gas per Nas també és molt sectoritzada. Sí, no? Sí, perquè hi ha gent o que li agrada la festa o que li agrada el motor. En general ningú se posa Gas per Nas si no li agrada una d'aquestes dues. Jo estic a la Això festa, claro. perquè el motor... Perquè molta gent se la pren com no, això fa apologia de les drogues. Claro. Sí, no, sí. no, No Gas ho per havia Nas pensat és així, una jo. expressió. No, Clar. no vol És dir que que- te droguis. No ho havia me pensat sona que així. m'ho varen dir l'altre dia. Me varen comentar molt guapa la camiseta, però el missatge no. I jo, bueno, no sé. El missatge és que tu li vulguis donar. Gas per Nas és una expressió, no t'estic dient que te És que fiqui... sí. No, No, jo no m'he drogat mai i estic totalment en contra de la droga, el que t'he de dir. Però ho Ja. tinc claríssim en això. Per tant, qui digui que Gas per Nas... No en tenc ni puta idea. No en tenc ni puta idea. Que per cert, per els que m'ho escolteu de Spotify una altra vegada, això és la camiseta del top 3, acá una puta la bicicleta, que estem aquí, que se vegi. exacte. Me'l volies dir res, tu, Jaume? No, el micro, si te passa d'aquí un pollet, Sí. Això ho poses en blanc i negre. Que va... Tot seguit. Super, i bueno, això mos duia que actualment viu d'això, que és de les poques persones que pot viure d'això. Jo te volia demanar això mateix, sobre un altre pit sobre el procés creatiu. Jo des d'aquí veig que hi ha camisetes que pareix que els dissenys són de ton pare directament. Sí. Però clar, per lo que veig els dissenys surten de quadros i coses d'aquestes, no? Claro. I com és el procés de passar d'una cosa que és una cosa pintada damunt aquest tipus de disseny que apareixen tan expressius, tan ràpids, de traçada tan espídica, com passes d'un quadre pintat amb aquarel·la a una camiseta, saps? Com se transforma això? Hi ha dues maneres de fer-ho. La primera és que no estàs passant d'un quadre a una camiseta, sinó que ja quan fas el disseny a mon pare, quan li dius que, escolta, quan ho facis, feu damunt blanc i aprofita, fes 2 o 3 colors i ja ho autoritzarem així. I l'altra opció és no, vaig agafar un quadre, vaig agafar una imatge, la passaré per Illustrator, seleccionaré les parts que m'interessen, perquè tu no pots vectoritzar directament. Clar. Per molt que la realitat artificial te vectoritzi una imatge, un quadre d'aquests té tantíssims de colors que ni la serigrafia digital ni la sublimació te donarà el mateix. Per tant, has de triar un poc el que fas i el que no. T'adaptes, però el truc és aquí veuràs que n'hi ha molts en blanc només, o en 2 o 3 colors. Per què? Pues perquè les tricomies aquestes en aquell moment sortien econòmiques, era una bona manera de fer-ho, i com que també la meva germana, el meu germà i mon pare començaven en aquest sector, van fer-ho d'aquesta manera. Fora. Ensayo i error, totalment. Aquí ha funcionat així sempre. Fent les proves, si va bé, si no, pues, continuem, la pròxima anirà més bé. Jo ara volia tornar en els doblatges, que se m'ha oblidat dir-te una cosa. Estic pegant bot davant d'una banda. No, perquè la tenc apuntada a la pregunta i... Tens qualcun referent? Tinc un referent, en tenc 2. Òbviament, la comunitat d'en Panareta Veus, l'he vista durant molts d'anys. Aquí és on volia anar. Jo tinc una amic que sempre que anàvem a sopar a casa seva quedaven tots i miràvem aquesta pel·lícula. És dels pocs jocs, que no està a la vista de l'altres pics, però és que en general, quan anàvem a sopar a Santa Maria que aquest, les veiem. O tinc que record de veure-les sí. en aquestes pel·lícules. I l'altre, que no és en mallorquí, és en l'Eulogio. Durant una època va treure una sèrie de doblatges d'Art Attack, de pel·lícules de ninjas i coses d'aquestes. Eren molt dolludes, eren molt bones. Molt, clar. Jo som més gran que vosaltres. Quan jo mirava YouTube, aquí devia tenir 13, 14, 15 anys, 16, no ho sé, m'entretenia moltíssim mirant aquest. Hi havia molt menys varietat de coses per veure. Hi havia Asco de Vida, Quanta Razón, o és que ja ni me'n recordo els noms. I YouTube, però veure vídeos d'en David Guetta o veure doblatge de l'Eulogio. I tinc aquest referent, però ficat de dins sí o sí.
¿Dónde está la muerte? Allí, pues voy. És que qui el pillis, que ha vist aquest vídeo, segur. I de la comunitat d'en Panareta, quin és el clip que trobes que és un dels millors? El millor clip de tots és quan li dona el sàndwich de foie gras i diu joder, foie gras, ets superbon cuiner. És que ja ni me'n recordo què li diu exactament, però joder, Sion, ets superbon cuiner i li ha fet un sàndwich de foie gras. Pot ser que aquí també llavors diu lo dels Doritos de sabor sobrassada. Pot ser que també ho digui, és que té molt mala memòria, això m'ho sap greu. Però el del foie gras m'ha matat aquest. Jo, de la comunitat d'en Panareta, diria que sencera no l'he vist mai. O no l'he vist mai. Ninguna. No. El making of l'he vist incomptables Sí, vegades i com que és una cosa que si no ho veus amb amics, com deies tu ara, Sí. pot totes les altres hores de pel·lícula, 2 hores i mitja. No, L'ha de veure un sol amic després d'un sopar. Sí, exacte. Si n'hi ha un pot tèrbol, és molt Aquí millor està lo encara. guapo. Que sóc per mig, I la perquè bo- si no... La bo és que molt d'amics meus, la majoria han vist els clips, però molta gent no se sap que és una pel·li doblada, sinó que simplement veuen a YouTube, perquè a YouTube realment posen resumen, comunitat d'en Panareta. Sí, I la gent ho coneix per aquests vídeos, però no per les pel·lis. Perquè no està penjada. Ja. Jo a dia d'avui encara vaig xerrar gent diguem-me, perdona, me podries dir on me puc descarregar la comunitat d'en Panareta? Tu que... Ells són, però... I és tipus, tu que també fas doblatges, és com si jo li xerro Com amb si- Shakira i li dic, escolta, te sabria greu, digue-li a Aitana que... Està xungo, jo per sort m'agrada molt i sé bones. I Sí. no, vinga, fica't a la pàgina web aquesta que hi ha un enllaç de Mega que si no ha caigut... Tal qual. No, és una locura, perquè les dues primeres van bé per descarregar. Sí? Això llavors te boten 4 virus, saps? Però la darrera no va bé, no sé per què. No en tenc ni idea. No en tenc ni idea perquè damunt és que fa moltíssim que no les veig jo en aquestes. L'amic que les té en CD. En CD? Mare de Déu. Tenen portada i tot? Bueno, no, en CD. Va que copiar, no? un CD que tu escrivies Vale. en Sedin, Vale. comunitat d'en Panareta, 1, 2, 3. No ho sabia perquè tenien fundes de mòbils i tot, si vas a la web. Sí, i que ha estat activa aquesta web. Sí, hi ha una pàgina... De fet, jo tenc amics que tenen descarregats... Sí. L'aplicació en Ah, Renault. sí, aquesta aplicació me'l va donar a vida també. I t'arriba l'àudio del WhatsApp. Agáchate, ya tate el zapato. Això, jo què sé, potser feia tercer d'ESO quan... Sí, no. És que Molt divertit. sí, Aquesta gent era molt divertida. Jo no els conec, no he coincidit mai amb ells, i si he coincidit no ho sé. És que només sé però- que són de Sant Cervera. Sí. Això és l'únic Ah, que són sé. cerverins, sí. ho són Són de cerverins, veres, sí, jo no ho sí. sabia. Jo pensava que tot això venia d'Ossifar, en Belorican de les pues no ho coses, sé, no ho i sé. això, saps? Jo pensava era en Pau. Bé, no sé, és que en el documental d'Ossifar, ara, però en el documental d'Ossifar d'IV3 surt un al·lot que diu que és en Pau, que era l'il·lustrador, i ell va dir que ell va doblar. I surt un vídeo seu de doblatge, però no, és la comunitat d'en Panareta, però molt similar, és un només- estil molt similar. Sé que aquests tenen també una cançó que se diu Pienso a granel. No sé si te sona. No. Diuen Pienso a granel. Que és la versió de... Highway to Hell. Exacte. I surten amb una trutxa com si n'haguessin... Ara no sé quina, se penso que no. Pues és una locura. Bueno, Sí, no, manco, poden posar cremallera o no? és a dir que... Bé, la part llarga així, més de tertúlia, perquè ara ve la part més dinàmica. Ara ja proves. Però mos queda una pregunta que sempre fem a tots els convidats. He vist tots els programes, sé quina és la pregunta, però te deix que me la faig pels oients. I Claro. pels que ho miren per YouTube. Per treure clip, no? Exacte. Penses en Sobol. Claro. Que és Setsit. Set cites que me pugui seguir aixecant a les 9, però que quan me'n vaig a dormir no tingui run a dins el cap d'hauria d'haver fet això, demà he de fer això, demà he de fer l'altre. I per això set cites que pugui viure tranquil, que no te falti de res, i que estiguis fent el que t'agrada dia a dia. Que no ho he aconseguit, però entenc que si no m'he desbarat molt i segueix fent la feina com m'agrada, podria arribar a tenir el que per jo és èxit, que és això, és viure tranquil. La felicitat és el primer. Que no vol enganyar, no? Dos està molt bé, però... Sí, No. Salut, felicitat... Primer està bé tu. Exacte. Llavors ja El top és temps. Si no has de tenir temps i no has de tenir la qualitat, no No val la pena. no serveix Tota de la gent que res. se va tot el dia fent feina i després no pot disfrutar d'estar amb amics, anant a sopar, anant a pregar, en qui sigui, o que fan la moto i partint de viatge, jo ho faig. És a dir, si m'organitzés millor la feina, o si no partís tant de viatge en la moto, o si no fer aquestes coses, la feina sortiria molt millor. Tu compraries avui i demà el tindries que teva, o en 2 dies. Ara què passa? Que a vegades tarda 3 dies, a vegades tarda 4. I a vegades no hi ha estoc i tarda 7 dies en arribar-te una camiseta. Però jo no soc Zara. Jo intento fer el màxim possible perquè quan tu compris alguna cosa, t'arribi l'abans possible. Ara, no soc Zara, s'ha de tenir en compte. Claro.
Ara és que comprin camisetes per la web ja sabran. Sí. Si no t'ha arribat, no pas pena, t'arribarà. Arribarà en qualsevol moment. Demanes per AliExpress, està 2 Exacte, mesos no, i... sí. I no te queixes. Sempre ho veuràs, No, sempre ho veuràs. He de començar a vendre per AliExpress. A lo millor, ojo. Sí. Bueno, i ara jo faré... Sí, no, Sí, no? dale. Faré la meva secció, Ara molt dividim, Antoni i jo, per ahir de preguntes. Una ja n'hem xerrat una mica, Sí. haurà anat un pot d'això a l'episodi, cari, però te volen fer un top 3 de... Bueno, saps que ho poden canviar. Anàvem a dir de frases de la comunitat d'Empanareta, però com que ja n'han xerrat, un top 3 de personatges, de persones o de memes nostrats. En Antoni li varen fer ja la pregunta, no RAC. Que va contestar Antoni? Nadal Rabassona? El Rabassona, en Bernat Driver i Sporquis, de Campanet. Clar, és que si segueixis Mallorca Starter Pack tens tots aquests referents damunt. Però jo no, jo me fa ganes anar en els personatges actuals, crec. Antonio Rac és un personatge actual molt important. Un altre personatge actual que surt per IB3 cada X mesos és en Tomeu Titina, és perruquer de Sineu. Tomeu Titina. Jo sé que molta gent no sabrà qui és aquesta persona ara, que no sabrà res, però és una persona que varen anar a fer una entrevista de que hi havia molt de robos a dins Sineu i va dir que estava molt consternat i que ell el que feia era que tancava la perruqueria, ficava la mare de dins i que s'anava a dormir allà i que la mare s'estenia en terra i que s'entrenava qualcus vespres que ell ensubiava tots i pegava. Això ho ha dit per IB3 i per jo és un dels referents que, com a personatge que estima en locura damunt i això. I després un altre personatge, estic en blanc, no sé cap més ara. Qualcun que te vengui o... No en sé cap més, perquè ha de ser personatge i personatge que cridi l'atenció. Sineu n'hi ha molt, Sineu hi havia Nadal un temps, que era una persona que anava en bicicleta fora de gomes a les rodes, anava en so ferro rossant en terra fent xispes, però en Pau descansi. I Marran en coneixes qualcun de per aquí? De Marran, sí. Sí. N'hi ha molts. N'hi ha de mal nom Marran, clar. Ostres. L'altre dia varen fer un vídeo, varen dir que venia d'aquí. Varen fer un vídeo anant a la primera verbena a Son Carrió i varen fer entrevistes i hi havia un amic nostre que tenim en comú, en Adrià Marran, li diuen de mal nom, i és molt bo el clip perquè en Lluís li demana de on ve el mal nom de Marran i diu Toni Sant Marran, de Sineu, no sé què. De Sant Marran. I bueno, això. Mira, Lore de Bacaxuta. Vinga, passam. M'agrada que diguis el Lore. Hi ha Walter Warcraft, el Lore de Walter Warcraft, del WoW, i de Bacaxuta. Van de Adrià Marran de festa. Adrià Marran de festa. A veure, passam en el top 3. Quins són els top 3 de local? Na Francina Armengol és el tercer personatge, ara aquí pens. Na Francina Armengol és el tercer personatge. Ella és. Ara ja està. No vull explicar per què, però m'he recordat de l'Barhat i aquestes coses, és el tercer personatge. Ja està, perdoneu. No provem seria el quart, però encara no... Ui. Vinga. Poc a poc, també. No provem, ja va recopilant, saps? Sí, putes. De totes maneres, per arribar en el màxim referent en Rajoy encara li queda estona. Sí. És complicat. Això, tot 3 locals on hagués anat en web on dinam. Quin triaries de tot 3? El darrer que vaig fer, que és per dir Toni, va ser molt bo. Va en primera posició. I ara te diré els altres dos de què me'n recordo i que he passat gust. S'estopa Petra, he passat molt de gust. He menjat a s'estop. I després, en el de Montuïri, que era plat únic, que no era menú, i nosaltres estem acostumats a anar a fer menú, que és 2 plats, postre i això, crec que es diu, es fa ser o revolt, és que no me'n recordo, que està allà en el poliesportiu. Jo a Montuïri crec que només he anat... No me'n recordo. Bé, no me'n recordo, però si ho voleu saber, passeu per TikTok o per Instagram i mira Web Bon Dinam de fa no sé quant de mesos, no sé quin dia, ni sé què posa de portada, però no vi. Posa Montuïri qualcun puesto. No, jo a Montuïri sí que conec l'hostal, no? Que sí, no, però no és l'hostal, està a prop. Però per saber-ho haureu d'anar a TikTok o Instagram. No, està bé. I ara per acabar en els tops, abans has dit el top 3 de dissenys a nivell comercial, a nivell els que més han funcionat, però quins són els top 3 de dissenys que tu te quedes, els que més t'agraden a tu? Mal herba mai mor,
el considero un dels dissenys, va ser un dels meus primers dissenys, a més, i que saben un molt, però el va deixar de fabricar. Per problemes tècnics, només el traiem sudadera. Fa molt que no el trec en camiseta, el tornaré a treure d'aquí poc, ja ho sabeu. Sempre he de ficar un poquet de promoció. Hombre. Però aquest, a part d'aquest missatge, el trobo molt guapo, d'aquest mal herba mai mort. No sé, m'ha agradat molt fer-lo. El primer dibuix que ficava dins un disseny, que ja la fusella aquesta entre les lletres, està traduït a l'inglès, que també és clàssic, no sé, m'encanta. En l'estiu, tot el que viu, que és un disseny que li vaig enviar fent en contestí, que no el vaig fer jo, però que tenia la idea de en l'estiu tot el que viu, que en Toni, un amic, sempre me deia, tio, la vols treure? I al final s'acabava l'estiu i no l'havia tret. I durant tot l'hivern, pensa treure la camiseta en l'estiu tot el que viu. Fins que m'ha pogut pensar, va dir, com ho puc fer? M'ha venit la idea i va dir, man, Guillem, he de menester que facis això i això. Ho va fer perfecte damunt i en els colors que tocava, va ser un 10. No hi va haver ni modificacions molt en bona aquesta. camiseta. I aquestes dues. Una tercera... No ho sé, com a tercera... Te diria que és molt bàsica, però la de Locos, la camiseta de Locos, era una camiseta que vaig dir, mira, si qualcun dia qualcú de Mallorca vol regalar alguna cosa, o qualcú de fora que no entenés mallorquí i això, la de Locos està igual amb... És que Sí. mallorquí no sé tot si està ben dit de Locos, però bé. Aquesta pensava que arribava per tot, i era molt simple, perquè si t'hi fixes és una tipografia modificada, que encara no sé d'on tenim la feina, però va dir, és tan simple que crec que anirà bé, i ha anat molt bé. Sí, jo l'he vist molt. Sí, ha anat molt bé. Però bueno, pues moltes gràcies, que tornem a poc cremallera. En el top 3 i ara me toca jo fer-te preguntes ràpides, vale? Per tant has de contestar amb el menor temps possible, però antes veurem pot de temps. Uepa, Pensa que va l'etiqueta? No te beguis ja l'etiqueta sabeu, que no. Parisio Designs. Bueno, Gira-la. Gira que ja, m'ha ja, tret la mà. no, idò, Molt, espera, Bé la promo? m'ha tret la mà, Tanto besa, pot de ser més. Bueno, començam. Plat preferit? La lasanya de la meva predina que en Pau descansi. Doblatges o motos? Motos. Guiris en bici o amb cotxes de lloguer? En bici. TikTok o Instagram? Instagram. Marca de roba preferida? Aparició Produccions. Què t'estimes més? Que te perseguesqui una gallina cada dia? Que Volguent-te matar. Volguent-te matar? O tu pegar-te amb un... El goril·la. Amb el pas a fora. Amb el palo fora, m'és igual. A punyos. Vale? Goril·la! Vine. Que està fent de tu, nin. Maria Vallespí o Berta Roca? Maria Vallespí. Marca de motosserra preferida? Maquita. Pa blanc o moreno? Negre. Si poguessis xerrar amb un animal, quin seria? Amb pinyol. O amb en tronco. Bé, amb els cans. Vale? I doncs fins aquí les 10 preguntes ràpides. Ho he fet bé. Ho has fet bé. Ho has fet Una monada. Hi havia premi. No ho sé, això ja és cosa d'Antoni, la seva secció. No, això... De moment no en tenim. Però fins Vos aquí. voleu endur una tassa perquè en el pròxim que faig la secció li pugueu donar un premi si contesta més no manco bé. Ojo. Bon trato, La millor, i damunt foten ja el compromís en el pròxim de que mos dugui alguna cosa, saps? Clar, Jo no, que així només guanyeu. dic això. Així anau Claro. guanyant. Fent de broncant. És increïble perquè aquest episodi per més de negocis, saps? Vull dir, ara tu No de projecte. Tens raó. Tornem a començar. en vez de tenir reunions, saps, darrere, no, com poden fer perquè mos duguin alguna. Voleu saber com vaig fer el meu primer millor? Jo també. Voleu muntar una tenda de roba? No monteu un tenda de roba, però dic que no la monteu. Que ja m'ha guinat, a mi no manco bé i no vol dir que vosaltres por Ibai, vos lo asseguro. Esta vida és molt triste. I de... Això és tot, mena Això és manco. tot. Ara la darrera pregunta que fem sempre, bé, la primera de tot, moltíssimes gràcies per, com sempre, per obrir-nos les portes de Cateva, per voler-nos, que som 4 pesats molt de trastos. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, però la darrera pregunta Darrera Els pregunta. convidats a venir per toca. vos esperen els braços oberts i cartera tancada. Ho important, la cartera tancada. Darrera pregunta. Qui t'agradaria veure en uns dels següents episodis? M'agradaria veure un que he pensat també ficar a la llista de personatges
i no l'he ficat perquè realment és un tio un poc més sèrio. No sèrio, però crec que en Santi Tauro estaria molt bé veure-lo aquí. En Santi Estaria molt Tauro. bé, sí, perquè el considero una persona molt divertida. Tenim a la llista pensat que algun cuiner, però... Pots Jo sentir? me lo passaria molt bé. El Manco, quan he coincidit amb ell, sempre... Sí, fa pinta. Ja, És molt molt content, amable, sí, molt sí, divertit. I... Sí. I de fins aquí... Però això és tot. Moltes Santi, si gràcies. mos sents, Exacte. estàs més que convidat. Santi Taura, t'esperam aquí a Vaca Xuta. I d'això, bé, si no mos seguiu, ja sabeu, seguiu-mos, estem per Instagram, TikTok, en Lluc també. Per on està Lluc? Jo estic per tot. Me podeu trobar en el bar Sabina normalment de les 9:30 a les 10, que estic fent un pamboli, i si no, per Instagram, per TikTok, per YouTube, i jo què sé, per Aparicio Productions. Tu per Aparicio Productions, posa a Google, aparicioproductions.com i ja compra-ho. I si vols, passa per Instagram o per TikTok. Super, moltes gràcies. Moltes gràcies i res, mos veiem en el següent episodi. Un beso, estimats i estimades. Yeah.